I a la Superliga femenina tampoc no ha tingut sort la Barca de Menorca, que ha perdut per 3-16-1 a la pista de l'UCAM Múrcia. Per la seva part, l'Uixoy Eivissa també ha patit una derrota a la seva visita al CAI Terol. Els homes de Toni Gino han disputat un primer set molt igualat, que han perdut per 25-23. Aquí ha acabat la resistència dels eivissencs, que han perdut per 25-10 i 25-18 els altres dos parcials.